Assange va patir aquestes mentides en primera persona. Els afectats de la Dana rebien amb indignació desenes de rumors en forma de morts que no existien, preses que no es trencaven. Els rumors no són errors, són armes de distracció massiva que contaminen el debat públic i erosionen la confiança en els mitjans. I hem de combatre-les entre tots, especialment si són filtrats interessadament des de fonts oficials, que és encara més greu quan passa en el tema de les fake news. Segon, la precarietat laboral. Ho estem visquent cada dia, ofega la nostra professió. No podem parlar d'independència periodística quan les redaccions es desagnen, quan els sous són cada volta més baixos, l'estabilitat és un privilegi, la precarietat no és només una qüestió laboral, és una amenaça directa a la qualitat informativa. I tercer, les ingerències del poder. Els intents de control per part de governs, partits i grans corporacions s'han sofisticat, però l'objectiu és el mateix, domesticar el periodisme, convertir-lo en altaveu complaent en lloc d'un contrapoder necessari. Aquestes pressions adopten múltiples formes, des de la publicitat institucional condicionada a parla-bé de mi o te la lleve, fins a telefonades que suggereixen enfrocaments més convenients. I així, per desgràcia, d'això en sabem massa. I enfront d'aquestes amenaces, Assange, Wikileaks, els periodistes així presents, representen dues cares de la mateixa moneda, la dignitat professional. Assange ens recorda que el periodisme ha de ser implacable amb el poder, siga del signe que siga, i vosaltres, companys, heu estat en primera línia de la informació de la barrancada i ens heu mostrat que el compromís amb la veritat no és opcional, és la raó de ser del nostre ofici.